El passat divendres era el torn de l'alumnat de l'IES Vermellar. Els joves de quart d'ESO i PR4 participaven en una jornada del curs de seguretat viària impartida per professionals de Funcovial, una activitat promoguda per l'Ajuntament de l'Olleria i dirigida a tots els centres educatius locals. Ens dediquem a impartir xerrades d'educació viària als instituts. Hem vingut i el que es tracta és fer una xarra teòrica, matxaquem en vídeos reals sobre accidents reals, molt impactants, i es fem les nostres explicacions, i després venen al simulador. El simulador el que simula és una volta de campana, absolutament inofensiva, perquè dura 1 minut en pegar la volta, i nosaltres pensem en un càlcul així aproximat que és com si volcares a 1 o 2 km per hora, però simplement perquè senguen la sensació de què és el que fa el cinturó per nosaltres, que és el millor sistema de seguretat passiva que fins al dia d'avui s'ha inventat. I sempre tenim molt bona resposta dels alumnes. En la jornada es va incidir en la importància de l'ús del cinturó de seguretat. Dins de l'Olleria, dins de pobles i ciutats, n'hi ha molts lesionats. I és perquè a voltes, primera perquè n'hi ha moltíssim més trànsit que les carreteres. Diu la DGT, n'hi ha 730 voltes més trànsit en els pobles i ciutats d'Espanya que no en les carreteres. I segon, que no prenen l'atenció perquè diu, no, en el poble no passa res. Sí, en el poble passa quasi la meitat dels morts i la immensa majoria de lesionats i accidents que n'hi ha en el trànsit. Per això sempre n'hi ha que portar el cinturó, sobretot els xiquets en les cairetes. No, si va ahí davant a l'escola, no, en eixe davant el xiquet se'n pot anar a disparar contra el cristal i fer-se molt de mal. A més, els professionals han sensibilitzat els futurs conductors del greu perill que pot tenir una distracció amb el mòbil al volant i de les conseqüències que ocasionen no seguir les normes de circulació tant en la conducció com de vianant.